Hola, què tal? Soc en Roc i us vull presentar la família dels gegants de la colla gegantera d'Arenys de Mar. Vivim tots junts al carrer de la Mina, just darrere del Calissai, però abans vivíem a l'antic escorxador, que era prop de l'actual escola cinera. En Tallaferro pesa 75 quilos i la seva parella, la Flor d'Alba, més o menys uns 72. Tots dos gairebé arriben als 4 metres d'alçada. Representen l'antiga monarquia catalana, el rei i la reina. I van aparèixer per la vila el juliol de 1955, just abans de Sant Zenon. En Roc, que sóc jo, i la meva parella, la Maria, representem uns joves nuvis de la dansa d'Arenys i ens vàrem deixar veure per primer cop el 1980 per la Diada de Sant Roc. Jo peso 45 quilos i la Maria uns 42 i mig. L'Elm i la Carmeta són els avis del poble. Ella és una peixatera i ell és un pescador. Tots dos pesen uns 20 quilos i d'alçada arriben als 2 metres i escaig. La seva primera aparició va ser també per Sant Roc, però ells ho van fer uns quants anys més tard, concretament el 1997. En Xavier i la Laia Cartolinos, que no arriben als 2 metres, representen un hereu i una pubilla de Catalunya, i no pesen més de 7 quilos, ja que estan pensats perquè els portin les nenes i els nens petits. En Zenon tampoc sobrepassa els 10 quilos i ell representa un massipet de Sant Roc. Tots nosaltres portem diferents objectes a les mans. En Tallaferro porta un ceptre d'or i el pergamí del poble. La Flor d'Alba porta un ram de flors i un mocador fet per les puntaires d'Arenys. Jo només duc un almorratge, encara que antigament, en ocasions, portava un pergamí. La Maria també porta un ram de flors. L'Elm porta un peix en una mà, mentre que amb l'altra s'aguanta la xarxa per pescar-ne més. La Carmeta agafa amb les dues mans una panera plena de peixos. En Xavier, la Laia i en Zenon no hi porten res, però us diré un consell. No us poseu a prop seu quan comencin a donar voltes. Les mans van com boges a totes direccions i us poden caure bufetades per tot arreu. Jo ja m'he endut unes quantes. També tenim un gran nombre de capgrossos. Tots ells tenen la seva història, però potser us les explicaran ells mateixos a un altre vídeo. Això sí, us puc dir el nom d'uns quants d'ells. Tenim l'Indi, el dimoni, l'àvia, la fada, el català, el mariner, el xino i un munt més! També tenim una bèstia molt ferotge, l'aranyot. Va arribar a Arenys pel 2006. És el que més pesa de tota la família i per això no pot sortir gaire. Tot i que surt sempre en 2 dates concretes, per Sant Jordi i per la nocturna. Us he de dir també que es diu així gràcies a que hi va haver una votació on es demanava a tot el poble d'Arenys de Mar que escollís entre uns quants noms, i el d'Aranyot va resultar ser el guanyador. Ara només toca esperar a que sigui festa major per poder tornar a sortir a ballar pels carrers. Ens veiem!